Centre d'Estètica Fanny t'ofereix una àmplia gamma de serveis entre els quals destaquen el maquillatge professional de nòvies, la manicura, la pedicura, la depilació làser, els tractaments facials i corporals amb aparatologia d'última generació, com pot ser la mesoteràpia virtual, facial i corporal i la presoteràpia amb infraroig i electroestimulació. Un gran tracte a les persones i de confiança. Al telèfon 657 100 923. Centre d'Estètica Fanny, a Móra d'Ebre.